Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rondo de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar Teléfono 962 80 20 87 AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafora Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas. Pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil. Y con eso, en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante tres meses lo van a tener. Totalmente gratuito, simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta cuatro meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión en Adamo, la fibra es gratis en primavera. Hola, què tal estan? Benvinguts de nou a Telesafor. Avui, amb un convidada, una convidada de decepció, parlem en Àgueda Micó, ella és secretària general del, del bloc i també eh, coportaveu nacional de compromís. Eh, Àgueda, què tal estem? Hola, molt bé. Un plaer estar aquí amb tots vosaltres. I bon bueno, parlem en Àgueda perquè eh, celebra, ha celebrat ja, de, de fet, eh, eh la presentació a Singandia perquè en qüestió d'un mes, el 26 i 27 de, de juny, el bloc nacionalista valencià celebra el 8è congrés en cada una manera doncs pues va a presentar-se la, la seva candidatura a Agueda i per això està avui així a, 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 la, nostra, a la nostra, tele, a Telesafor. Sí, la veritat és que el divendres vaig vindre per a presentar la candidatura haci en en Gandia i en la comarca i clar, pues eh un plaer estar aquí amb vosaltres i explicar-vos un poc, pues bueno, tot el que portem entre mans, no? Perquè els partits polítics són instruments, eh són projectes que el que volem és eh bueno, pues donar suport a a tota l'acció pública que es fa a favor de la ciutadania. Vosaltres conegueu molt bé l'acció política del bloc i de Compromís perquè en l'Asfor ni hi ha una gran representació del nostre projecte polític i cada quatre anys, pues bueno, tenim la possibilitat de eh, repensar-se, de fer eh, bueno, pues l'actualització la, del nostre projecte polític, també la renovació de càrrecs orgànics i per això el 26 i 27 de juny tenim el, el congrés que el farem en Fira València. Estem tot aquest huitè congrés que d'alguna manera es planteja com un congrés de refundació. Per què, Àgueda? Sí, la nostra intenció és eh, repensar-se. Per què? Pues perquè la societat avança i en un moment de crisi com el que hem viscut en, en l'actualitat amb la pandèmia mundial eh, és important que repensem eh, quina és la millor forma que tenim els partits polítics de millorar la vida de la gent, no? que per això estem així. Aleshores, bueno, pues doncs el valencianisme d'esquerres al llarg de la nostra història hem anat actualitzant-se, hem anat repensant-se i el que volem al final és, és el que te diem, ser útils per a la majoria de la societat, no? per a la gent normal que té problemes en el seu dia a dia i volem donar una educació de qualitat i en valencià una sanitat pública per a tots i totes. Hem de conjurar-se per a millorar la situació social sociosanitària per a respectar i cuidar el nostre medi ambient i per a deixar-li un món millor als nostres fills i filles. Tot això que cada vegada és més important i que hem vist en la pandèmia, que és un dels eixos centrals en aquests moments de l'acció política, nosaltres volem que aflore també en el nostre projecte polític i volem pues, això que el nacionalisme valencià s'actualitze per a donar millors solucions a la gent. Es planteja inclús Agueda, el canvi de, de nom, un històric nom com és el de bloc, eh, mm. va canviar-se. Per què exactament? Sí, a veure, la qüestió està en que, bueno, nosaltres, com t'he dit, no, el valencianisme d'esquerres, cada X temps anem actualitzant-se i canviant el, el nom. No? De fet, el nom del blog ve d'un congrés de refundació que es va fer a final dels 90, principis principi dels 2000. I, aleshores, en aquests moments, eh, clar, quan tu fiques damunt de la taula una refundació, un repensament del teu projecte, sempre s'entén millor si això va acompanyat d'un canvi de nom. No? En aquests moments, el nom que n'hi ha damunt la taula en la ponència política i d'estatuts és el nom de més compromís que d'alguna forma jo crec que el que vol ficar damunt la taula és eh, i ser avançar i ser sumar a més gent no? i ser apostar per aquesta coalició de la que formen part el bloc des de fa molts anys i que també li fa el, a la política en el País Valencià. No? Per això jo crec que el, el, dir-se més compromís podia ser una cosa positiva, en tot cas és una cosa que decidirem tota la militància en el Congrés. El, el 26 i 27 de juny farem les votacions i decidirem si fem i se canvi de nom o no. Agueda, vostè es presenta a la reelecció, de, eh, en tot cas, eh, perquè creu que d'alguna manera els militants, les persones compromeses amb, amb el bloc, en mm. compromís, eh, deurien donar-li el seu suport? Bueno, jo crec que portem molt de temps treballant moltíssima gent, bueno, tota, tota la gent del, del bloc i de compromís, per, perdonar donar-li una eina útil als valencians i a les valencianes. No? Nosaltres volem eh, dur endavant un projecte polític eh, per a reforçar la sobirania nacional i popular del nostre poble, que la gent siga la protagonista de les coses que passen, no? des d'un punt de vista ecologista, feminista, des d'un punt de vista de l'esquerra, no? de, de en, en, en compte la necessitat de la cohesió social de la majoria social, no? de que la gent puga eh, tindre les, seues, les qüestions vitals resoltes i cobertes per a que cadascú de nosaltres puguem lliurement decidir què volem ser en el nostre present i en el nostre futur. No? Jo crec que la política ha de servir per això i aquest és el plantejament que fem nosaltres. Per tant, portem molt de temps treballant-ho. Eh, en aquests moments jo presento, damunt, poso damunt la taula, pues, un equip molt transversal, un equip que, que és molt transversal perquè bueno, doncs el nostre país és un país molt allargat, és un país que té moltes diferències i moltes conjetures depenent de la part del territori on estem. Aleshores, presenta un projecte que té gent d'arreu del país, des de Vinaròs fins a Elx, eh, persones grans, persones que porten molt de temps en el projecte i que tenen gran trajectòria, com, com per exemple Enric Morera, que el coneixereu tots i totes perquè és d'Oliva, que és el president de l'Escorç i també president del partit, que ven la nova candidatura, però també persones que venen dels joves de, del partit, que tenen Tienen nuevas dinámicas, nuevas formas de hacerles cosas y pertanto yo creo que la gracia es conjugar. eh, i la experiència de la gent que portem més temps no? amb, amb les noves formes de fer política de la gent més jove del nostre partit que té molt que ensenyar-nos. No? Jo crec que és una bona forma de fer un gran projecte per a donar solució a, als problemes de la gent. Veterans, cares noves, estava comentant-ho, Enric Morera, i sí. ser històric de, de, del seu partit. D'alguna manera també la gent de la SAFOR està representada pel que està comentant en aquesta candidatura que presenta. Agueda. Sí, la veritat és que el divendres vam, vam aprofitar quan vam fer l'acte a, a la SAFOR, a día para presentar las personas de de la candidatura meua que són d'esta de, comarca. I va ser un acte molt bonic i molt emotiu. Jo, per a mi el més important, eh, més enllà de les persones que ja, que ja formaven part del projecte polític i, i, que continuen, com Enric Morera, que continua sent el candidat a president en la meua candidatura, també Josep Miquel Mollo, que ha jugat un paper important estos anys amb, tot el, amb tota la qüestió relativa als pactes municipals, continua també en la meua candidatura, i també Natali Torres, eh, que també continua i aportarà l'àrea de De, de políticas sectoriales, ella es diputada en Les Corts, es, es de Xeraco y, uh, y también eh, ya formaba parte de la MOA candidatura pero para mí lo más importante es eh, que la nuestra compañía y rechidora de Gandía, al izquierdo pasará a ser en la MOA candidatura la capdaria de política municipal yo creo que Ali es una persona que Eh, és una persona que té un coneixement del partit molt ampli, molt gran, ella porta militant molts anys i és una persona molt activa, bueno, jo crec que si a, a la Saforia Gandia ja, ja conegueu la seva tasca, el seu ímpetu i les seues ganes i jo crec que pot aportar molt en, uh, en, en l'àrea de municipal, que és una de les àrees més importants que tenim en el nostre partit, perquè com sabeu, el bloc i compromís eh, tenim el nostre naixement i la nostra base són els municipis, són els ajuntaments. No? Aleshores, per a nosaltres és un eix central i capdal donar suport i millorar eh, la vida dels nostres regidors regidores alcaldes i alcaldesses i per tant confie plenament en, en la capacitat que té a l'esquerdó per a liderar tota aquesta part municipalista. Després també incorporem a dues persones noves de, de la comarca, una persona veterana com Iva Bonet, eh, que porta molt de temps. Ningú el que, coneix, no, Iva? és una persona que també té un coneixement extraordinari de, del partit i que es dedica exclusivament ja des de la Diputació de València a ajudar a tots els nostres regidors i regidores, alcaldes i alcaldes. És una persona molt important per a nosaltres. I també eh, Sergi Vidal, que és regidora Potries, que forma part d'aquesta nova formada de polítics i polítiques joves del partit i eh, confiem molt en Sergi eh, per a que eh, desenvolupe la tasca d'implantació del partit, val? que ens ajuden a sumar a més gent al projecte polític del valencianisme. Com vegeu, una ampla representació de, de la gent de la Safor, però és que, clar, aquesta comarca és una comarca molt important per a nosaltres. No falta ningú. No. Eh, Parlem del bloc, el bloc forma part de, de compromís. Eh, I congrés, i ser congrés, en què va afectar el eh, compromís en conjunt? Doncs mira, els congressos dels partits, com he dit, sempre són espais per a repensar-se, per a millorar, per a ficar damunt la taula quins són els nostres objectius, no? què volem aconseguir. I en aquest cas, jo crec que, com que com compromís som una coalició de, de diferents eh, partits, l'actualització, la millora de l'organització d'una de les parts sempre és bona per al conjunt de l'organització. Jo crec que fer un, un bloc més fort, enfortir la nostra organització, implica també enfortir el conjunt de la coalició. Per tant, tots i totes remem a favor de compromís, ho tenim claríssim. Compromís és el nostre projecte unitari, és el projecte que ens ha permès al valencianisme polític, a l'esquerra d'aquest país, a l'ecopacifisme, juntar-se i donar una una eina, un instrument que molta gent del País Valencià veu com a útil i més ara que tenim l'oportunitat de governar no? i de demostrar la capacitat que tenim i, per tant, el que volem és enfortir aquesta coalició i enfortir compromís també a través del nostre Congrés. Agueda, com bé sap, estem ja en l'equador de la legislatura passat com aquell que sí. diu sense... Sobretot per ser convidat, que no, no estava convidat, a... no. <laughs> però sí que ha assistit, no? estem parlant de, de, de la Covid, en qualsevol cas, dos anys per deman, eh, que d'alguna manera van a servir per a eh, assumir alguns de reptes, perquè evidentment tot no va poder ser assumir degut sobretot a aquesta, maleïda pandèmia, sí. però en qualsevol cas, quins són els principals reptes que Compromís creu que deu afrontar en aquests dos anys? Doncs mira, la veritat és que ja ho has comentat, no, Enrique, vull dir, és assegut, la pandèmia ha ocupat tot l'espai polític dels nostres alcaldes, alcaldesses i regidors i regidores que al final formen part d'aquesta primera instància de govern que està en companyia de la ciutadania per tant la gent quan té necessitats va a buscar els seus alcaldes i alcaldesses per tant jo des de si voldria agrair la gran tasca que ha fet la nostra gent en els ajuntaments però també eh, en la Generalitat on hem tingut una feina eh, grandíssima, on hem tingut reptes que ningú ens esperava ni jo, a mi m'agradaria ficar-ne molt a taula eh, que la tasca en la Generalitat Valenciana de fer front al Covid i a la pandèmia jo crec que si no ha sigut la millor, ha sigut de les millors, no només de l'estat espanyol, sinó de tota Europa. Jo voldria ficar-ho damunt la taula perquè, sobretot, les conselleries que lideren compromís, la Conselleria d'Educació, la Conselleria de Polítiques Inclusives, la Conselleria d'Economia, la Conselleria de Medi Ambient, han ficat damunt la taula eh, molts instruments per a fer front a aquesta pandèmia. I ara el que hem de fer com hem dit també, i a més el nostre congrés també és un moment per a repensar i per a avançar en aquests reptes que tenim com a societat. El País Valencià ten tenim molts reptes, tenim moltes emergències i els hem de fer front. I jo crec que el millor és fer-ho amb polítiques com he dit abans, que ens donen cohesió social, que ningú se puga quedar enrere. Hem vist com eh, la, allò públic, la sanitat pública, l'educació pública, en moments de crisi, en moments de pandèmia, en moments d'emergència, són quan tots i totes vegem la necessitat d'enfortir públicament eh, allò que som. I, per tant, eh, hem de continuar per ahí. Això és l'aposta de compromís. Ha sigut des del primer moment, i jo crec que nosaltres fem que tots els partits del botànic vagin a aquesta, a aquesta part, i també la defensa del territori. Fer una transició ecològica de l'economia. Hem de canviar la nostra forma de relacionar-se amb, amb, el nostre entorn. Eh, des del punt de vista de la, recon la reconversió digital i tecnològica de les nostres indústries a través d'ajudes per a fer aquest canvi tecnològic, eh, l'aposta de, de noves energies renovables, que és una de les apostes també que fem en aquests moments, sempre tenim cura del paisatge i fer fins i tot un canvi, i això crec que a aquesta comarca afecta moltíssim, un canvi també eh, de com afrontem el turisme en el segle XXI, val? perquè hem de repensar també la forma que el, bueno, el turisme és un eix bàsic i essencial, no podem eh, tirar endavant el projecte de País Valencià sense tindre en compte tot, a, tot el sector turístic, però crec que hem de conjugar i turisme amb les necessitats de sostenibilitat ambiental. No? Per tant, tots aquests reptes són els que comencem, ja, ja havíem començat, però ara avancem més i volem aprofitar també totes les ajudes de la Next Generation, les ajudes que n'hi ha dels fons europeus, per a ficar en marxa tots aquests mecanismes que ens ajuden a fer aquests canvis i aquestes innovacions tan necessàries per a que aquest país a futur. No reptes, en el cas de la Safor, eh, vostè coneix de sobre eh, qüestions com, per exemple, eh, el tren Gandia Dènia, eh, tan reivindicat. Eh, entenc que és una de les qüestions també que van abordar, pensen abordar. I tant, a veure, és que és una de les qüestions que nosaltres portem abordant des de sempre, eh, no només a nivell de País Valencià, sinó també la representació que compromís tenim a Madrid en el Congrés i en el Senat. El que no pot ser, i jo crec que és una reivindicació que caldrà fer, però no només en, en les qüestions com el, el tren gandia denya que és importantíssim per a, per a la vertebració del territori i d'esta zona on viu moltíssima gent del País Valencià, sinó també qüestions bàsiques com, per exemple, la reforma del sistema de finançament. Quan estem parlant de coses necessàries, les infraestructures necessàries, necessaris per a, per a país, per a millorar la vida de la gent. Eh, el finançament autonòmic, que també és necessari per a, per a poder eh, pues, tirar endavant totes aquestes competències que hem dit, la sanitat, l'educació, les polítiques inclusives. Moltes vegades compromís ens trobem sols en Madrid fent-hi sa defensa. Jo sí, sí que voldria ficar damunt la taula la necessitat de que la resta de partits polítics que tenen diputats i diputades triats, així o sigui, al País Valencià, que són la resta, el Partit Socialista, Unides Podem, Ciutadanos, el Partit Popular, tenen que quan arriben a Madrid fer la defensa dels interessos valencians igual com la fem la gent de compromís perquè és que si no, no va ser possible fer aquests canvis i la nostra idea és aprofitar també i les ajudes del Next Generation per a poder ficar endavant els canvis del model de les infraestructures i poder ficar damunt la taula el tema concret del tren Gandia de per exemple, amb aquestes possibles inversions que ens venguen. Parlava abans de tema turístic eh, qüestions importants però evidentment eh, d'un element tan senzill com puga ser la sorra i s'ha falta de sorra i, i de regeneració eh, de lo que són la, la zona de Cordós, d'un i, i de més. eh, també és una qüestió que s'ha d'abordar i sap que n'hi ha una polèmica existent en la, en la nostra eh, comarca, eh, la reivindicació sobretot, parlem de qüestions com per exemple la goleta en tavernes, és necessari aportació i aquestes bases de, de, de sorra. Sí super necessària i jo crec que ahir el Ministeri hauria de donar una solució ja. Perquè és que, a més a més, si tenim en compte les ampliacions del port que se volen fer, és totalment incongruent, d'una banda, voler ampliar el port, i, i, perquè tot això va afectar negativament, sobretot en aquest cas, a les platges del sud, per això la gent de compromís estem en contra d'aquesta ampliació nord del port, del port eh, de Gandia i, eh, i això ho tenim claríssim i és que al mateix temps eh, hem de cuidar i sa sostenibilitat i hem de regenerar les platges i això és una reivindicació que compromís també fem al Ministeri, per tant, que no caiguen en incongruències i que tiren endavant el... Um, el projecte. Parlem també d'una qüestió com ara, per exemple, pugui ser l'estat en el que queda, en aquest limbo que queda l'Auir després de que el Patibel eh, pues, ha quedat eh, desmarcat. Eh, sí. D'alguna manera, en aquest sentit, que, quina és la solució que es podria abordar? A veure, la platja de l'Auir és una platja eh, que hem de protegir perquè és essencial, no només per a la gent de Gandia i per a la gent de la Saforbes, que per a tot el País Valencià és una de les poques platges verges que tenim en estos moments. És veritat que hem patit ara un problema jurídic amb el, amb el Patibel, però això no lleva, perquè se, se solucionarà per via judicial, que continuem protegint esta platja independentment de que estiga en vigor o no el Patibel. Al final és una qüestió de voluntat política i nosaltres com a compromís exigim a la resta de partits polítics que formen part del govern, del govern de la ciutat de Gandia i del govern de la Generalitat que continuem protegint esta platja fins que solucionem jurídicament la qüestió del Patibel. Després d'estar molts anys, i també ho, ho molt bé, en Cint patint i xa, eh, demanant la liberalització de, de l'AP7 eh, i després de que el Ministeri ha ja concedit a, a, aquesta qüestió, eh, malauradament eh, s'anuncia ja per part del Ministeri una possible solució, diuen, a, a, a la necessitat d'atendre aquestes infraestructures, el, el, que són les obres que necessiten aquestes eh, vies, eh, una sèrie de taxes eh, creu que la SAFOR està en condicions, ni, ni, la SAFOR ni, ni la comunitat valenciana, no? d'alguna manera, per atendre una, una qüestió com aquesta, és, és injust. És, és injust i, i no podem permetre-ho. Eh, portem 45 anys pagant els valencians i les valencianes els peatges de, de l'AP7 la, de AP7, eh, que passen per tota la costa del nostre país. És intolerable i, de fet, just esta setmana passada, Compromís, hem tirat endavant una proposició en les Corts Valencianes que ha estat aprovada per unanimitat de tots els grups de les Corts per a que unànimement eh, diguem que no, els valencians i les valencianes no anem a pagar més peatges, que el que necessitem és que el Ministeri invertisca en les infraestructures necessàries per a que l'ús d'aquestes carreteres no siga tan ampli. Necessitem una inversió grandíssima en rodalies i en, i en mitjana en, en mitjana distància eh, i això és el que nosaltres reclamem, el que nosaltres demanem i mentrestant, i mentre que tot això es fique damunt de la taula, si volen cobrar peatge a la resta de l'estat espanyol que han estat tinguent eh, autovies i autopistes gratuïtes poden fer-ho, però els valencians i les valencianes hem pagat i hem repagat les nostres carreteres fins d'ací molt de temps, per tant, és una reclamació que compromís en ficar damunt la taula, que la gent de la Safor eh, ha estat molt, molt eh, dura per a que això se tiri endavant. Hem aconseguit una unanimitat en les Corts Valencianes i ara també el que estem reivindicant és que se facin bé els accessos de les autopistes per a que puguen arribar bé a, a tots els pobles de, del nostre litoral. I per ahir continuarem, no anem a permetre, o sigui, per com, compromís no anem a permetre que, que el govern central continue fent-nos pagar peatges valencians a ja les valencianes. I, de fet, la pressió política que estem aconseguint jo crec que farà que se replantegen almenys en el el territorio y el que vuelven a hacer. A ver, amigo, ha sido un placer haber conversado estos minutos en vosté Que tenga mucha suerte en la segunda candidatura y gracias por haberme engañado a explicar un poco también el que va a ser el proyecto así a Telesafón. Un placer para mí, muchas gracias y a la vostra disposición. Gracias. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante tres meses lo van a tener. Totalmente gratuito, simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta cuatro meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión en Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, pre reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Roundup de Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Bultimate tiene una mayor eficacia con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. AgroSAfor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. AgroSAfor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSAfor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.